Doncs som a Subirats, que és el municipi més extens de l'Alt Penedès. Té 56 quilòmetres quadrats i només 3.000 habitants. Això ja vol dir que el principal valor que té és el patrimoni cultural, natural i paisatgístic, però sobretot també cultural, perquè gràcies al paisatge i la seva gent s'ha pogut articular tota una sèrie d'activitats. I en el cas del Museu d'Esperanto de Subirats és també el reconeixement a una tasca de tota una vida d'una persona, del Lluís Hernández Izal, que va recollir durant, sí, podem dir tota la seva vida, tot el que sobre l'esperanto podíem trobar a nivell mundial. Doncs miri, va començar que el meu marit era fill de Barcelona i va venir a posar una farmàcia aquí a Sant Pau. Això era l'any 45. I llavors el vehicle que hi havia més era la bicicleta. I, esclar, anava a arreglar la bicicleta a Vilafranca amb el senyor Sans. I el senyor Sans era esperantista i cada vegada que anava allà, home, vostè que té carrera, home, tindria d'estudiar esperanto, miri que és una cosa que és internacional, que vostè que li agrada tant a tenir contactes i això, vostè li aniria... I un dia li va dir, miri, sap què? Li he subscrit en una revista. Bueno, em arribava la revista, sí, se la fullejava una mica, però bueno, sí, mica en mica li anava entrant. Bé, l'esperanto és un idioma pont, és a dir, és un idioma que va ser pensat una mica per poder superar el que serien les barreres lingüístiques dels països i de les persones. Una mica, evidentment, com que hi ha molts idiomes, depenent de la zona geogràfica del món, doncs quan una persona desitja passar i entendre's amb una altra persona d'un altre país, d'una altra llengua, necessita un mitjà. Llavors, l'esperanto el que va ser això, la planificació d'un idioma que superés aquest hàndicap, aquest problema, per poder comunicar-se amb gent d'altres idiomes. I l'any 68 hi va haver un congrés a Barcelona, un congrés nacional. Diu, mira, saps què? Diu, vaig a mirar a veure si m'agrada l'ambient. I bueno, va venir a entusiasmar. I llavors va començar ja en sèrio a posar-se a estudiar esperanto, però autodidacta ell mateix i això. Quan va saber més o menys l'esperanto i ja podia tenir contactes i això, diu, és que jo ara, si no faig alguna cosa de profit, diguéssim, no sé, ho perdré. I llavors, com que ell era sempre un esperit molt col·leccionista, va començar a tenir correspondència i va posar molts anuncis en revistes d'esperanto que col·leccionava revistes d'esperanto. Principalment el que és el museu està basat en butlletins i revistes. Llavors es calcula que hi ha aproximadament 15.000 exemplars de revistes i butlletins, en veureu bastants al llarg de la visita, i com a exemple us posaré aquesta prestatgeria en la que hi ha algunes coses curioses, com per exemple un butlletí de València, la Valencia l'1, la Lluna de València. Les revistes i butlletins podien ser de qualsevol tema, no? Doncs llavors, per exemple, aquesta revista d'aquí seria dels filòsofs, dels amants de la filosofia. I bueno, va començar a arribar molt material, inclús llibres, i bueno, va començar a créixer la col·lecció. I llavors, esclar, va arribar un moment que o havien de marxar els llibres de casa o havíem de marxar nosaltres. I vam optar perquè marxessin els llibres. I llavors, mira, vam tenir ocasió de comprar un terreno aquí i va fer l'edifici exclusivament per això. Una mica, perquè veieu el que és la història d'Esperanto, al principi el que es van fer molt van ser traduccions de grans obres. Aquí teniu, per exemple, la Bíblia, teniu l'Alcorà, teniu un llibre sobre la vida de Buda. Després, ja fora una mica del tema religiós, hi hauria els grans clàssics de la literatura universal, començant pels que ens són més propers, com el Quijote de la Mancha, altres obres de, per exemple, Gustavo Adolfo Bécquer, que serien les rimes de Bécquer, la família Pascal Duarte, les Noses de Sang, de Lorca, i una mica perquè sapigueu que al principi de l'esperantisme el que es volia és demostrar l'utilitat de l'esperanto i què millor forma que demostrar-ho traduint les grans obres literàries, oi?
Doncs en el Museu de l'Esperanto de Subirats hi han fins a 25.000 elements. La majoria són documents escrits, que hi ha fins a 8.000, però hi ha tot tipus de material recollit que parla sobre l'Esperanto, no? El principal element que va ser l'iniciador del museu són les revistes, per subscripció, les revistes d'Esperanto editades arreu del món, però conforme passaven els anys, doncs el senyor Lluís Hernández va anar recopilant ja tot tipus d'objectes, no? I un molt remarcable també és la col·lecció de postals, que hi ha fins a 150.000, i que no totes són en esperanto, també hi ha altres tipus de llengües, de correspondència, perquè són a nivell internacional, no? I és una col·lecció, diguem-ne, afegida, que no té tanta relació amb l'esperanto, tot i que també, i que és molt remarcable, no? I doncs una mica perquè veieu o us feu una idea del contingut del museu en quant a postals, tenim aquest calaix, que és una mostra de molts calaixos que hi ha a el que és tota la sala, i aquests calaixos, aquests mobles són els que han servit per guardar totes les postals que han anat arribant. Llavors, són 150.000 postals repartides pel museu, sobretot per aquesta sala d'aquí, oi? Doncs us podeu fer una idea de la quantitat de postals que va arribar a recollir aquest senyor, oi? Doncs miri, potser la gent diuen que està molt mort, però passa que quan no estàs dintre el moviment, diguéssim, sembla que no hi ha ningú. Però sí que n'hi ha molt, perquè contínuament es fan congressos, trobades, congressos nacionals, internacionals, inclús de catòlics, de protestants, de vegetarians, de ferroviaris, vull dir, tant nacionals com internacionals. Bé, l'esperantisme actualment viu un moment de bastant d'èxit a nivell d'internet. Per què? Perquè l'esperantisme es va extendre suficientment com perquè hi haguessin gent quasi per la majoria dels països del món, d'alguna manera. Però abans els contactes entre diferents persones eren molt complicats o molt farragosos pel fet que, clar, es tractava d'una correspondència escrita que trigava dies. Tu escrivies una carta, havia d'arribar la carta, havien d'escriure, havien de respondre. Actualment en internet els contactes són immediats. Llavors, si tu saps esperanto i una persona d'Estònia, una persona de Canadà sap esperanto, només has de connectar l'ordinador, contactar amb aquesta persona i utilitzar de seguida l'esperanto. I això ha fet que l'esperanto es torni a reanimar, es torni a revifar i sigui molt més pràctic. També hi ha molta gent, tal com us deia, l'esperantisme té una tradició altruista, hi ha molta gent que s'ofereix per fer versions en esperanto de molts programes de tota mena, s'estan creant xarxes socials específiques per esperantistes, els mateixos esperantistes s'estan incorporant a les xarxes socials, hi ha molts esperantistes que tenen els seus blogs, llavors tu quan entres a internet de seguida pots trobar de tot, pots trobar cursos per aprendre esperanto, pots trobar contactes dins de les xarxes, pots crear revistes en xarxa, pots trobar pràcticament quasi tot el que vulguis, hi ha alguna versió en esperanto o s'està fent una versió en esperanto. Doncs la valoració evidentment és molt bona perquè no només el tenim obert per les visites, sinó també per tot el tipus de persones que vulgui arribar a fer un estudi o coneixement sobre la llengua de l'esperanto, no? Diguem-ne que ha estat un acord que a tothom els interessava, doncs aquí a Subirats, al Patronat i l'Ajuntament, interessava perquè tenim un reclam, un recurs cultural i turístic de primer ordre que ara sí el podem obrir a tothom que estigui interessat i és un motiu més per venir a Subirats i al Penedès i a l'Associació Catalana d'Esperanto perquè li permet de difondre la seva llengua i no només la seva llengua, sinó també aquest esperit que sempre han tingut el moviment esperantista de la pau i de no estar un per sobre dels altres amb aquesta llengua neutral, no? I també té un projecte a més llarg termini, que seria que aquest museu estigués integrat dins d'una biblioteca pública de Subirats, que seria un projecte que ja haurà trigat uns anys, però que, evidentment, el fet de tenir-ho obert al cap de setmana li donarà una rellevància a aquesta col·lecció i ajudarà que aquest procés s'acceleri.